I seguim continuant parlant de Sant Jordi i de llibres. Hem visitat diverses llibreries de Cardedeu per saber què hi podem trobar durant aquests dies i quines novetats podrem veure per Sant Jordi. Durant la Diada de Sant Jordi s'espera que cada llibreria vengui entre 1.500 i 2.000 llibres. Alguns lectors, però, ja fa temps que tenen decidit per quines es decantaran aquest any. Que es ven molt per Sant Jordi, que és curiós, que durant la resta de l'any es ven menys són els còmics. Els Mortadelos, els Tintins, els Astèrics, tot això que és pels que no llegeixen. La classe de Francesc Bagodó, L'últim home que parlava català, són bones propostes, com també La noia que somiava amb un llumí i Un bidó de gasolina, de la trilogia de Stieg Larsson. El tercer llibre, però, que completa aquesta sèrie, es farà esperar fins juny. Un llibre que s'està convertint en tot un clàssic, competint amb L'església del mar o Els pilars de la terra, és El secret. Aquest llibre ens revela com s'aconsegueix la felicitat, tot allò que desitgem i com arribar a l'èxit. Un any més, molts dels llibres oferts per aquest Sant Jordi estan basats en pel·lícules, sèries i programes de televisió com el concurs Bocamoll o El triomf en Polònia. La crisi econòmica també es farà notar la temàtica dels llibres. Trobem la visió pessimista de Santiago Niño en El cres del 2010. D'altres ens intenten ajudar a entendre la crisi com Leopoldo Abadia amb la seva explicació de la crisi ninja o Joan Major amb No m'ho crec. Un altre títol relacionat és Crisi, mentides i grans oportunitats. I aquest any no sé per què es commemora molts aniversaris. Hi ha el 40è aniversari de l'arribada a la Lluna i han sortit moltíssims llibres sobre la Lluna. També és el 25è aniversari de la mort de Xesco Boix i també han sortit diferents llibres. N'hi ha dos del Xesco i un de 50 anys de la cançó. És a dir, hi ha moltíssimes coses de dir fa tants anys que va passar això i fem un llibre. Altres títols que trobarem aquest Sant Jordi són El món sobre rodes d'Albert Casals, L'any del senyor de l'Eloi Vila o Quiet de Màrius Serra. Pels nens també trobem moltes novetats. El personatge preferit és l'aventurer Stilton, que continua amb la seva col·lecció de còmics i llibres. La versió catalana de Stilton porta el nom de Carlota, personatge creat per Gemma Lienas. Però aquest no és l'únic personatge femení que vol viure aventures, ja que ara s'hi anima la germana de l'Stilton. Amb tot això, Tina la superbruixa segueix aportant novetats.